Siguin benvinguts a una nova edició de l'Ebre Notícies. Encetem el temps de la informació a Canal Terres de l'Ebre. A partir d'ara intentarem explicar-los tot allò que és actualitat, tot allò que és notícia a casa nostra. Una actualitat que avui encetarem amb la pàgina política i que ara mateix ja els avancem en el sumari de titulars. Els càrrecs electes de la Federació de l'Ebre d'Esquerra Republicana de Catalunya duen a terme a Horta de Sant Joan les segones jornades l'Ebre Territori de Valors. Les jornades han estat clausurades pel conseller de Treball, Afers Socials i Famílies, Chakir El Homrani. El tortosí Joan Caballol substituirà Carlos Castillo com a diputat al Parlament de Catalunya. Caballol ocupava el tercer lloc a la candidatura del PSC Units per Avançar en les darreres eleccions. S'està a l'espera de que Castillo faci efectiva la seva renúncia a l'escó en el proper ple del Parlament. Territori i Sostenibilitat licita obres de millora de la seguretat viària de la carretera C12 al seu pas per l'entitat municipal descentralitzada de Jesús. L'actuació forma part de la millora de la seguretat viària i de la funcionalitat de la C12 a les Terres de l'Ebre. Tortosa celebra alguns actes per commemorar de manera simbòlica la festivitat de la Mare de Déu de la Cinta. S'han suspès tots els esdeveniments que poden generar concentracions de gent i altres s'han adaptat a petits formats. Els periodistes Sílvia Tejedor i Ximo Rambla pronuncien un original i emotiu pregó de festes. Les excavacions al jaciment de l'Assut de Tivenys confirmen l'existència d'una porta monumental d'accés en aquest poblat. Els arqueòlegs de la Universitat Rovira i Virgili excaven també una torre defensiva externa a la muralla que van localitzar durant la campanya de l'any passat. Tal com els dèiem en el nostre sumari, els càrrecs i representants de la Federació de l'Ebre d'Esquerra Republicana de Catalunya, conjuntament també amb militants, han celebrat avui de manera telemàtica i presencial la segona sessió de la jornada l'Ebre Territori de Valors sobre la construcció econòmica i social de les Terres de l'Ebre. Unes sessions que han comptat amb la destacada assistència del conseller de Treball, Afers Socials i Famílies, Chakir El Homrani. La segona sessió de les jornades l'Ebre, Territori de Valors d'Esquerra Republicana, s'ha centrat en tres de les grans problemàtiques de les Terres de l'Ebre: el despoblament, el foment de productes de proximitat i el desenvolupament socioeconòmic del territori. Aquests tres eixos els han discutit els càrrecs i representants de la Federació de l'Ebre d'Esquerra, la militància i el conseller de Treball, Afers Socials i Família del Govern de la Generalitat. Hem d'aprofitar aquesta oportunitat, no?, de retenir talent, retenir joventut, de repoblar, i aquí des del municipalisme i des de les administracions del territori se pot donar sortida perquè hi ha tres eixos grans, no?, que és la necessitat de l'habitatge, de l'ocupació i de la formació, i aquí es poden arbitrar mesures.
Per la seva banda, el conseller ha destacat les potencialitats del territori i de com s'han d'aprofitar per frenar la despoblació. Té potencialitat en l'àmbit turístic i ho hem vist en un estiu molt complex, però com s'ha sabut gestionar bé, amb totes les mesures sanitàries, i s'ha pogut aprofitar tota la potencialitat turística que té Terres de l'Ebre. Té potencialitat agrària, amb productes de molt alt valor afegit, que hem d'aprofitar i que també hem d'aprofitar per situar la indústria agrària, que també és un element. I un element clau, que és la no renúncia a la indústria. Perquè necessitem indústria. És un dels tractors de l'economia, de la qualitat en el treball. I en aquest sentit, he volgut dir-ho de forma molt clara. Tenir indústria, es pot tenir indústria i alhora tenir turisme, alhora cuidar aquest turisme, cuidar el medi ambient, cuidar el paisatge. No podem renunciar, perquè l'equilibri està en tots aquests aspectes. En aquesta segona trobada també s'han analitzat com la pandèmia de la Covid-19 ha afectat els territoris. La primera sessió va estar centrada en la transició ecològica i digital. I encara en la plana política, el tortosí Joan Caballol substituirà Carlos Castillo al Parlament de Catalunya. El diputat del PSC, que ocupava el segon lloc a la candidatura que va presentar el PSC Units per avançar a la circumscripció de Tarragona, ha anunciat que deixarà l'escó en el proper ple del Parlament després d'haver-se donat de baixa del partit. Joan Caballol, que ocupava el tercer lloc a la candidatura en representació d'Units per avançar, ha confirmat a l'Ebre Digital la seva disposició a substituir el polític tarragoní si finalment renuncia al càrrec. Els compromisos s'han de complir, ha remarcat Caballol, que treballa en el sector de les agències de viatges. La seva trajectòria professional ha estat molt vinculada al món del turisme. Va ser professor col·laborador del màster de turisme a ESADE i el 2008 li van atorgar la Medalla de Turisme de Catalunya per la trajectòria professional. Militant d'Unió Democràtica des del 1995, va ser membre del Consell Nacional d'Unió des del 2000 fins al 2017. Va ser tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tortosa i vicepresident del Consell Comarcal del Baix Ebre del 2007 al 2011. Va ser també fundador d'Units per avançar. El Departament de Territori i Sostenibilitat ha licitat les obres de millora dels accessos de la C12 a l'entitat municipal descentralitzada de Jesús per un import de prop de més de 900.000 euros. Està previst que es facin en 5 mesos. Aquestes obres estan previstes dins del Pla de Millora de la Funcionalitat i la Seguretat de la C12, que preveu la transformació de la carretera en una via 2+1 per afavorir els avançaments. La millora de la carretera C12 al seu pas per Jesús està un pas més per fer-se realitat. El Departament de Territori i Sostenibilitat ja ha iniciat la licitació de les obres de millora de la seguretat viària per un import de 918.069,82 euros i està prevista que tingui un termini de 5 mesos. La primera actuació serà la construcció d'una nova rotonda al principi d'accés de Jesús que substituirà la intersecció semaforitzada. Actualment està senyalitzada semafòricament i amb seguiu el pas i stops i crea una mica de conflicte, llavors aquesta rotonda el que farà serà millorar la seguretat, també la fluïdesa i també facilitar l'accés als camins de pinyol. També cal dir que amb la rotonda el que permetrem també és fer un gir, és a dir, canviar de sentit sense dificultat. Les actuacions previstes també inclouen la millora de la cruïlla d'accés al camí dels Masets de Pinyol a Jesús, on es construiran noves cunyes d'acceleració i desacceleració i la construcció d'un camí paral·lel a la C12. Paral·lelament a la carretera C12 es construirà una mena de camí d'accés perquè els vehicles més lents no tinguin que accedir a la C12 i puguin moure's entre una entrada i l'altra de la M de Jesús, en concret entre el quilòmetre 21.200 i 21.900, sense tenir que accedir a la carretera principal. Amb aquestes obres, Territori i Sostenibilitat impulsa el Pla de Millora de la Funcionalitat i la Seguretat de la C12 en tota la seva longitud, des d'Amposta fins a Lleida. Un pla que preveu la transformació de la carretera de 133 quilòmetres en una via 2+1 que permet afavorir els avançaments amb seguretat i evitar els xocs frontals, els més greus.
Per cert, ja que parlem de millores a la xarxa viària, hem de destacar que a Horta de Sant Joan celebren la finalització de les obres d'arranjament dels nou talussos de la carretera T334 en direcció a Bot. Una obra important, molt reclamada, ja que cada vegada que plovia o nevava caïen pedres a la calçada. Ara, amb aquesta actuació, els vehicles podran circular per la carretera amb seguretat. Així és com s'han arranjat nou talussos de la carretera T334 al terme municipal d'Horta de Sant Joan en direcció a Bot. Una via estreta amb moltes curves que cada cop que feia temporal, ja fos pluja o nou, s'invadia de pedres, especialment a la cruïlla d'Arenys de Lledó. És una carretera que sempre hem tingut molts problemes. Els talussos, a l'hora de que ha plogut o hem tingut neu, per exemple, són talussos que s'han desfet pel tipus de terreno que és. Aquí mateix, a la sortida del poble, era un talús en una curva molt tancada, en molta altura, i sempre que caïen, encara que sigués quatre gotes, sempre caïen roques i pedres damunt de la carretera. Ha sigut continu les trucades que hem fet a carreteres, sí que és veritat que ells han vingut, han retirat les pedres i les roques i tot, però clar, era molt necessari retalusar en aquest sentit este talús i fer-li alguna actuació. L'actuació que se li ha ficat ha sigut una gunita d'un color marró o gris perquè l'impacte visual en aquell punt pues no afecta, no, la visibilitat, i al ser un unitat fet en formigó, en ferrets, pues ja assegurarem l'estructura del talús. Les actuacions s'han dut a terme coordinadament entre el Servei Territorial de Mobilitat de les Terres de l'Ebre i el propi Ajuntament. El projecte se donarà per finalitzat amb l'arranjament de les cunetes. Hi ha unes cunetes que són molt profundes i seran unes cunetes que seran molt planetes, en la qual pues, un autobús, un camió de gran tonatge pogués ficar les rodes en cas de que fos necessari a damunt de la cuneta, i aquí a prop del poble faran un tram més o menys d'un quilòmetre. Martina assegura que continuaran treballant per poder dur a terme nous projectes. La Gerència Territorial de l'ICS a les Terres de l'Ebre ha impulsat el pilotatge d'un canal de WhatsApp com a nova eina de comunicació de la ciutadania amb el seu centre d'atenció primària. El canal garanteix una atenció i gestió de la petició de l'usuari amb una resposta àgil en les següents 24 hores de rebre el missatge. Pel que sembla, l'acceptació d'esta nova eina està sent molt bona. Més d'un miler de persones ja han utilitzat el nou canal de WhatsApp de Salut i fa menys d'una setmana que la Gerència Territorial de l'Institut Català de la Salut de les Terres de l'Ebre va habilitar aquesta eina de comunicació perquè la ciutadania estigués en contacte amb el seu centre d'atenció primària. Que és molt més enriquidora que no l'atenció telefònica, no? Perquè també ens permet una comunicació molt bidireccional, poder-los enviar també informació sobre tràmits, díptics o qualsevol altra informació que ens permet fer una atenció molt més personalitzada. Han fet una valoració, quan acaba la gestió que ens envia el pacient, fem una petita enquesta de dues preguntes per valorar el grau del WhatsApp, si li agrada com a via, i també valorar la gestió realitzada. I estem molt contents perquè més del 95% ho han valorat com a molt bona o bona, tant l'eina com la gestió. Des de l'1 de setembre tothom pot enviar un missatge a través de WhatsApp i la resposta la reben en les següents 24 hores. Un sistema que fins i tot la gent gran utilitza. Gràcies, perquè sí que veiem que el WhatsApp és com a molt de gent jove, no? Però la gent gran ens envien àudios, que a nosaltres ja ens va bé, no? Ens envien un àudio amb tota l'explicació i podem donar resposta igual, no? No és necessari que sigui escrit en text, sinó que ens va bé un àudio perfectament, no? Tot i això, els telèfons del centre d'atenció primària, la web de salut, el correu i altres canals de comunicació habituals continuen estant a l'abast dels usuaris. Canviem totalment de tema. El moll de la Ràpita i ha recuperat tota l'activitat després de dos mesos de veda biològica. Els pescadors fan una valoració positiva, el balanç de la primera setmana, i és que s'han pescat tants de quilos com l'any passat, però s'han venut a un preu millor, un preu superior. Les causes, l'alta activitat de la restauració al municipi, la introducció de venda de subhasta online i també la veda que s'està fent en alguns ports de Castelló.
El moviment de les barques d'arrossegament al port pesquer de la Ràpita després de 2 mesos amarrades senyalen el final de la veda biològica. De moment, des de la confraria fan un balanç positiu dels primers dies de feina i és que s'han capturat tants quilos com l'any passat, però venent-se a un preu superior. L'any passat, que va ser un any molt, molt dolent, la part el segon semestre de l'any 2019, els preus van anar molt baixos i bueno, enguany hi ha diverses circumstàncies que fan que potser aquest preu hagi pujat una miqueta. No? D'una part, la gran activitat de l'agost del que ha sigut la restauració. També tenim que els primers dies hi ha hagut una major activitat de venda de la subhasta online, o sigui que ja no només els compradors poden comprar des d'aquí, des de la llotja, sinó que a través d'una aplicació informàtica poden comprar des de les seves oficines. No? Va superar el 10% de les compres del primer dia, no? I és un punt bastant important. Hi ha dos ports de la província de Castelló que l'any passat van fer bé de juliol i agost i enguany estan fent agost i setembre, o sigui que la província de Castelló ara està a mitjà en funcionament. També vol dir que al llaure menys peix al mercat també hi ha major demanda i per tant el preu és millor. Malgrat que durant l'estat d'alarma algunes confraries demanaven reduir les vedes biològiques, els pescadors de les Terres de l'Ebre són ben conscients que aquesta aturada biològica és essencial perquè les espècies del mar puguin créixer i reproduir-se. Algunes espècies estan en creixement, no? Com ara és el lluç, que és un pèl més avançat, i el moll, que és el que aquest port els mesos de setembre i octubre més se dedica, no? Les vedes ja fa més de 25 anys que s'estan fent en aquest port, en tota la província de Castelló també. Si d'una cosa no mos queixem és del peix, sempre mos queixem del preu del gasoil, però el peix, hi ha campanyes que potser hi ha més o menys, però normalment sempre tenim peix. A més, gràcies a les condicions que tenim d'estar ubicats a la plataforma del Delta, l'influència del riu en el que són els nutrients i aportació de sediments i el bo que és per a la pesca. El que més han capturat les barques d'arrossegament durant els primers dies de feina han estat les dorades i els molls. No obstant això, el cranc blau continua sent l'espècie estrella en quant a captures i, de fet, des de la confraria rapitenca asseguren que és de les espècies importants de la llotja. Canviem d'argument, canviem de tema. Roquetes invertirà gairebé 1 milió d'euros en reurbanitzar la zona del pavelló poliesportiu i l'antiga piscina. El projecte, en 3 fases, també inclou la construcció d'un nou pàrquing de caravanes per atreure turistes a la Via Verda. L'Ajuntament de Roquetes ha iniciat esta setmana les obres d'acondicionament del pàrquing de la piscina coberta. La zona d'aparcament tindrà 26 places i també s'asfaltaran les voreres del perímetre de la piscina. Estes obres s'emmarquen dintre de la primera fase del projecte de reurbanització de la zona, que hi ha entre el pavelló poliesportiu, la piscina, la Via Verda i l'enllaç a la biblioteca i el casal de jubilats. A la segona i tercera fase, ja al mes d'octubre, es construiran 2 aparcaments més davant la piscina, un pàrquing de caravanes, es millorarà l'accés a la Via Verda i es rehabilitarà el parc Torre d'en Gil. També a l'octubre, a la zona esportiva de l'antiga piscina, es construirà un edifici nou en 2 vestidors, sala d'audiovisuals, bar i una pista de vòlei platja. Totes aquestes actuacions es fan per incentivar el turisme i l'esport. En aquestes obres, principalment, una és per a començar a intentar fomentar el turisme a Roquetes, que és una cosa que les que hem de treballar i molt. Creiem que tenim uns atractius que fins ara no han sigut valorats i que en la construcció de l'inici per a la construcció del parc d'autocaravanes pot portar gent de fora, al costat de la Via Verda, que sabem que és un lloc molt turístic, al costat de l'Observatori, que la nostra idea és fer-lo més turístic del que és, molt més del que és, i bueno, que la gent vingui a Roquetes, conegui Roquetes, i per l'altra banda la vessant esportiva, que és facilitar a les nostres entitats i als nostres esportistes, xiquets i xiquetes, que puguen practicar en unes instal·lacions dignes l'esport que més els agrada. El pressupost total de les 3 obres arriba gairebé al 1 milió d'euros, 425.000 per al pàrquing de caravanes, 400.000 per a la nova zona esportiva i 40.000 per al pàrquing. Un seguit d'actes més o menys simbòlics recordaran als tortosins i a les tortosines que durant estos dies s'haurien de celebrar les festes majors de la Cinta. Una festivitat en honor de la patrona que va ser suspesa oficialment per l'Ajuntament fa unes setmanes com a conseqüència de la pandèmia sanitària. Un dels actes que ja s'ha dut a terme ha estat el pregó.
Les festes de la Cinta de Tortosa es caracteritzen per actes populars i gratuïts amb una elevada participació de gent. Per aquest motiu, l'Ajuntament ja va anunciar la suspensió de les festes d'enguany en motiu de la pandèmia de coronavirus. No obstant això, s'han organitzat diversos actes simbòlics i algunes activitats al carrer per a celebrar la festivitat de la patrona de la ciutat, la Cinta. En cap cas són actes que puguen generar agrupacions o concentracions de gent. El tret de sortida d'aquests actes ha estat el pregó de festes que enguany han dut a terme els periodistes ebrencs Sílvia Tejedor i Ximo Rambla. Un pregó original amb records per a les víctimes del coronavirus i per al personal sanitari i on també es va fer un repàs a la història dels pregons. Donada la figura dels dos pregoners, no va faltar la reivindicació per la professió periodística i pel paper que juguen els mitjans de comunicació. Seria de justícia, per tant, que en un dia com el d'avui, amb dos periodistes dalt de l'escenari, es poguessin valorar també altres tipus d'escrits, no menys importants, des d'un punt de vista històric i de quotidianitat. Durant els dos últims segles, la ciutat de Tortosa comptabilitza més de 50 capçaleres diferents de premsa. 50. L'Ebro, el periòdic més antic que es conserva i que data del 1845. El Correu de Tortosa, amb articulistes com Ramon Vergés Paulí, autor, com tots sabem, de diferents volums de les Purres de la Llar. L'Estandarte Catòlico o El Restaurador. Revistes com La Zuda, la revista ibèrica que s'imprimia a la moderna de l'Ebro, d'Algueró i Baiges, al carrer Cervantes, on ara està la cooperativa gràfica d'Ertosense. Per desgràcia, moltes publicacions van deixar de sortir arran del conflicte de la Guerra Civil i no van tornar a aparèixer mai més. I ja que parlem de la ràdio, voldria reivindicar el paper d'aquest mitjà de comunicació que, com deia Ximo, està a punt de complir el seu centenari i que des de fa uns anys crec que és la germaneta pobra dels mitjans de comunicació. La ràdio, l'únic mitjà que ens permet fer una altra cosa a la vegada, queda en la major part dels casos eclipsada pel poder de la imatge de la televisió o per la força que es continua donant encara a la premsa escrita, digital o no. Per això avui des d'aquí vull reivindicar el paper de la ràdio, que resisteix les dificultats i continua informant i sobretot fent companyia. La darrera vegada que es van suspendre les festes de la Cinta fou el 1938, després que la ciutat quedés arrasada pel bombardeig de la Guerra Civil i s'han continuat celebrant de manera ininterrompuda des de 1940. El primer pregó fou el 1953. A banda del pregó, uns altres dels actes que hi ha previstos en aquestes no festes de la Cinta són el repartiment del típic panoli que s'ha dut a terme este matí de divendres i també l'ofrena que es farà demà dissabte. Per al diumenge està prevista la missa de la Cinta i una petita processó per l'interior del claustre. Uns actes que, si ho desitgen, vostès podran seguir a través de les pantalles de Canal Terres de l'Ebre. En el marc dels actes simbòlics de les festes de la Cinta, aquest divendres s'ha fet la recollida del típic panoli. Per evitar aglomeracions s'han ubicat punts de repartiment a diferents punts de la ciutat, com ara la plaça de Barcelona, plaça de l'Ajuntament, plaça d'Octubre, plaça de la Immaculada, plaça de la Unió, plaça dels Estudis, plaça Mossèn Ovidi Tobias i plaça de Gerard Vergés. Aquest vespre tindrà lloc el concert de la banda municipal de música a la plaça de l'absis de la catedral de Tortosa. Jo crec que la gent ha entès molt bé aquells actes que són d'aforament limitat i en els quals s'ha de fer una reserva prèvia que hem de dir, malauradament, que ja fa unes hores que està tot exhaurit, que està tot esgotat, com poden ser diferents concerts de la banda municipal de música i com poden ser dues sessions de concert també de Quico el Celio, el Noi i el Mut de Ferreries. Tot això dins del context d'estos quatre dies, que jo llanço un missatge de que seguirem fent activitats, que seguirem fent cultura segura, seguirem escoltant la banda, seguirem escoltant la música tradicional de la mà dels Quicos o d'altres formacions i que seguirem tenint totes aquelles activitats que al llarg de l'any poguéssim anar organitzant. Per tant, ja tindrem temps, vist que ens ha canviat d'alguna manera la manera de poder fer els actes, de seguir programant per de donar més cabuda a tota aquella gent que segurament s'haurà quedat en ganes de sentir la banda de música, els Quicos o fins i tot concerts, com podria ser de formacions d'orquestra o d'altres, sobretot artistes, músics locals que ens consta que no hem pogut acabar d'atendre. Demà dissabte tindrà lloc l'ofrena d'aliments i material escolar per mantenir viu l'esperit més solidari entorn a la celebració de les festes. S'habilitaran punts a tots els barris de la ciutat perquè es puguin portar els donatius. I diumenge s'oficiarà la missa de la Cinta des de l'altar major de la catedral. En finalitzar es farà una processó simbòlica d'una cinquantena de persones pel claustre.
El grup de recerca, Seminari de Protohistòria i Arqueologia de la Universitat Rovira i Virgili ha començat esta setmana la 21a campanya d'excavacions al poblat protohistòric de la Sud, a Tivenys. Els arqueòlegs han constatat l'existència d'una gran porta monumental a l'accés principal del jaciment, que formava part de la muralla semiciclòpea i que incorporava un cos de guàrdia per controlar l'entrada. La campanya d'enguany finalitzarà el proper dia 11. Una gran porta presidia l'accés al poblat ibèric de Tivenys. Aquesta ha estat la darrera descoberta dels arqueòlegs de la URB. Des del dilluns estan treballant en la 21a campanya d'excavacions al jaciment protohistòric, poblat entre els segles 7 i 2 abans de la nostra era. En aquesta campanya treballen en dos sectors. El primer sector era la porta, que és el que tenim aquí, que és una muralla, tenim la muralla, una muralla semiciclòpia, i aquí estava l'accés al poblat, entre dos passadissos, i havíem d'acabar de destapar-ho i mirar el que. Hem vist que té dues fases, una fase més antiga i una més moderna, i la moderna monumentalitzen la porta, fins i tot fan un pis elevat, on va haver un incendi quan se va abandonar el jaciment, va caure plegat, i és el que estem treballant ara, treballant les cendres i una mica el material que hi havia. L'altre sector de treball està a la part de dalt, on hi ha el sistema defensiu més ben conservat, que allí estem treballant en una torre exenta a la muralla, que vam descobrir en campanyes anteriors. Ara els arqueòlegs estan recollint tota la informació possible sobre el terreny per fer-ne una reconstrucció virtual. En aquesta edició ja portaran 21 anys excavant i investigant aquest jaciment de la Sud, i encara queda molta feina a fer. I aquí el que m'en donem compte, any rere any, portem 21 anys excavant aquí el jaciment, i any rere any el que tenim són sorpreses de magnitud del propi poblat. En època ibèrica, això, imagina't, des d'aquí baix fins allà dalt, en tota la muralla aixecada, en una porta monumental, i ens ho hem de pensar, imaginar també, pintat de blanc, això havia de ser espectacular, vull dir, t'havia de donar un impacte, arribar aquí i veure això, terrible. És, a data d'avui, les Terres de l'Ebre no hi ha cap jaciment en esta magnitud, perquè és molt gran i en un sistema defensiu brutal. Enguany, les excavacions al jaciment de la Sud han començat al setembre en comptes del juliol per la pandèmia sanitària i finalitzaran la campanya l'11 de setembre. Arriba el moment de comentar los altres temes destacats de la jornada, però en format més breu. Parlarem de les darreres dades conegudes sobre l'estat de la pandèmia a la nostra regió sanitària, de l'arribada de la vespa asiàtica a les nostres terres o també de l'atur registrat durant el mes d'agost, entre altres. Després repassarem altres temes que han estat notícia a les xarxes socials. El Departament de Salut de la Generalitat ha confirmat 16 nous positius de Covid-19 per proves PCR en les últimes 24 hores a les Terres de l'Ebre. Els casos confirmats acumulats són ara de 1.129, dels quals 950 ho han estat a través de PCR. El total de defuncions no ha variat i es manté en 64 des que va iniciar la pandèmia. El risc de rebrot es manté alt, tot i que l'índex 90,42 ha baixat 10 punts en les últimes 24 hores. Actualment hi ha 10 persones ingressades, dos més que dijous, una de les quals es troba a la unitat de cures intensives. La vespa asiàtica ja sobrevola i amenaça la població d'abelles de les Terres de l'Ebre. Segons ha publicat l'ACN, els agents rurals han confirmat la seva presència després que la setmana passada dos apicultors sorprenguessin diversos exemplars d'aquesta perillosa espècie invasora, atacant les seves arnes en dos espais de la Serra de Cardó. Són els primers exemplars vistos a les Terres de l'Ebre, la principal zona apícola de Catalunya. Els abellers, que avisen també dels problemes ambientals i socials d'aquesta presència, reclamen a la Generalitat actuacions ràpides per detectar els nius i frenar la seva expansió. L'atur registrat a les Terres de l'Ebre i Camp de Tarragona ha crescut aquest mes d'agost en 1.182 persones, revertint el descens experimentat el mes de juliol. En termes relatius, l'evolució respecte al mes passat representa un increment del 2,12%, mentre que en relació amb l'any passat, l'increment és d'un 35,24%, amb 14.815 persones. En total, les oficines d'ocupació de la demarcació tenen en aquests moments 56.855 inscrits. La majoria, 32.007 en concret, són dones. Novament, el sector serveis, que es troba entre els més perjudicats per la pandèmia de la Covid-19, lidera la destrucció d'ocupació amb 855 persones més que s'han inscrit a l'atur respecte al mes de juliol.
L'administració local és la més ben valorada pels ciutadans catalans pel que fa a la gestió de la crisi sanitària produïda per la Covid-19. Els ciutadans enquestats puntuen amb un 7,13 de nota global a la gestió feta des dels ajuntaments, molt per sobre del 6,08 que atorguen a la Generalitat i del 4,81 que donen al govern d'Espanya. La valoració en els municipis petits, mitjans i de fins a 50.000 habitants no baixa del 7,3. I per edat de població, els més joves i els majors de 65 anys són els que valoren millor la gestió de l'Ajuntament amb un 7,5. L'estudi se basa en 1.200 enquestes telefòniques amb mostres proporcionals i representatives dels municipis catalans de totes les mides. La intolerància i l'incivisme tenen poc recorregut. L'Ajuntament de Roquetes ha arreglat el banquet pintat amb els colors LGTBI malmès fa pocs dies per alguns bretols. Seguim i seguirem lluitant contra l'incivisme o encara més contra la intolerància, piula avui l'Ajuntament. I un altre ajuntament, el de la Ràpita, treu pit de ser una de les 141 viles florides de Catalunya. Sovint no ens hi fixem, però tenim una gran varietat d'arbres i flors a les nostres zones verdes. Som un jardí vora el mar, remarca l'Ajuntament al seu compte de Twitter. I avui a Tortosa són molts els ciutadans que s'han posat la mascareta de la Lliga contra el Càncer, coincidint amb la jornada que s'havia de celebrar la multitudinària caminada en el marc de les festes de la Cinta. L'alcaldessa, Meritxell Roger, ha animat a la ciutadania a primera hora del matí a posar-se la mascareta. També els regidors d'Esquerra de Tortosa són solidaritzats amb la causa, com recull aquesta piulada de Xavier Faura. L'Ajuntament d'Ascó ha iniciat les obres de substitució del parquet de la pista del pavelló municipal. El nou parquet estarà instal·lat del tot d'aquí unes 2 setmanes. La inversió és d'uns 74.000 euros. El pavelló municipal d'Ascó lluirà pista nova d'aquí 2 setmanes. Ara mateix s'estan realitzant les obres per canviar el terra del parquet perquè s'havia deteriorat molt a causa de les filtracions de la coberta de l'edifici. S'ha decidit canviar-lo perquè, bueno, un cop parlat amb, era una reclamació que feien els clubs esportius, tant els de handball i el futbol sala, perquè ja a base del poliment, doncs, ja començaven a sortir els claus de sota, estava bonyegat i, bueno, calia fer aquesta millora. Segons el consistori, el nou parquet que s'instal·larà tindrà com a mínim les mateixes característiques qualitatives que l'anterior, però sobre un enllistonat de base, ja que d'aquesta forma l'impacte generat pels jugadors sobre el sòl quedarà esmorteït. Es reuneix les condicions que demana el Departament d'Esport per a la pràctica de les competicions federades. Llavors, és un parquet flotant que redueix l'impacte dels esportistes al moment de trepitjar-lo. I el que sí que té també és que és un parquet de 22 mil·límetres de fusta de faig. Tot i la nova pista, els clubs esportius asconencs encara no saben quan la podran estrenar en competicions. Resten a l'espera de que les federacions anunciïn si s'iniciaran les lligues, donada l'actual situació de pandèmia. Ara estem en plena pretemporada, tenim el club de handball i el club de futbol sala que han iniciat els entrenaments. Per sort ara mateix estan utilitzant una pista poliesportiva que hem recuperat aquí a Res, a escassos 200 metres d'aquí, i estan fent ús d'aquella pista. La veritat és que no sabem, però si al final se podran iniciar les lligues tant de handball com futbol sala, esperem que sí, que l'esport pugui continuar, però la veritat és que desconeixem com a hores d'ara de com anirà tot. Les obres de substitució del parquet tenen un cost de més de 74.000 euros i l'empresa adjudicatària és la barcelonina Decor Esport S.A. Com hem sentit, un dels conjunts que ha vist alterada la seva activitat esportiva a causa d'aquestes obres és el de l'handbol Ascó. Tot i les dificultats que això comporta, des de l'equip asconenc agraeixen aquestes obres de millora. La veritat és que és evident que és un inconvenient per nosaltres. Ascó sol tenim una pista coberta que puguem fer servir per a competir, però entenem que és un benefici a futur. El nostre pavelló tenia una mancança d'intervenció a nivell de manteniment, parquet, sostre i altres elements, i veiem com algo molt positiu que s'hagi abordat aquestes obres per part del consistori municipal. És cert que això ens provoca
tenir que entrenar en una pista exterior que no està adaptada per a la pràctica de l'handbol, o comptar amb la solidaritat de Móra d'Ebre i Gandesa, que ens han cedit hores d'ús de les seves instal·lacions perquè puguem entrenar. I des d'aquí aprofitem per donar-los moltes gràcies, però no veiem com un fet negatiu o com un problema que s'estiguin fent obres, ben al contrari. Quan estiguin acabades, el nostre club podrà disfrutar d'aquestes millores, podrà gaudir d'aquestes millores que faran a les nostres instal·lacions. Estem encantats de que es facin aquestes tasques que són necessàries i molt importants als elements municipals d'ús esportiu. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Estem en portes del cap de setmana i ens interessem ara per veure quin temps ens espera durant els propers dies. Anem a conèixer la predicció de la mà del Servei Meteorològic de Catalunya. Hola, què tal? Així començàvem aquest dia amb la presència d'alguns núvols baixos aquí al Delta de l'Ebre, amb aquesta imatge tan bonica de la sortida de sol que ens feia arribar a la Pili Rius. Uns núvols baixos que, de fet, els podem veure a través del satèl·lit Meteosat, han afectat des de les comarques del sud de Barcelona fins aquí a les Terres de l'Ebre. A la resta del territori, el clar i únic protagonista ha sigut l'ambient assolellat. De cara a aquesta propera jornada, dissabte, el dia s'aixecarà molt semblant, amb algun interval de núvol baix a la costa que marxarà al llarg del matí. El sol s'acabarà imposant arreu, també a les comarques del Maestrat, amb unes temperatures mínimes que seran similars. De cara a la tarda, pocs canvis en aquest sentit. Seguirà, doncs, l'ambient de cel serè, amb algun núvol d'evolució al prelitoral, sense més conseqüències. Deixar el cel poc ennuvolat, no hi haurà pluges aquest dissabte. Només podia caure alguna gota al sector de la Vall d'Aran o del Pirineu Occidental. A la tarda, les màximes pujaran una miqueta, també al Maestrat i a les Terres de l'Ebre. I els propers dies estem pendents que de cara a diumenge comença a arribar una massa d'aire ben freda a les capes altes de l'atmosfera que creuarà entre més o menys la matinada de diumenge i dilluns. Això farà que per un costat el temps al llarg de la diumenge s'inestabilitzi amb ruixats i tempestes durant la tarda a la meitat nord del país. Dilluns de matinada i fins a migdia els ruixats afectaran sobretot a les comarques de la meitat est, aquí a les Terres de l'Ebre. De moment diumenge farà sol, dilluns amb un temps variable sense pluja, amb un descens, això sí, dels termòmetres, i sembla que de cara a dimarts no acabarà de fer net amb unes pluges que quedaran més concentrades al Pirineu. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya. Ja ho veuen, pel moment, tranquil·litat de cara al cap de setmana i a l'espera d'estos possibles canvis de cara al dilluns. El temps que ens ha portat com cada dia al final del nostre espai de notícies. El recordem que poden continuar connectats a l'actualitat a través de l'ebredigital.cat. Moltes gràcies per la seva atenció, bon cap de setmana i fins dilluns.